Bé, bueno, està clar que portem els últims partits a casa, que ens ha vingut el Madrid, que ens ve el Barça, i ara ve el líder. Ve el líder, ve l'equip que està rendint millor a la Lliga Endesa, i que no és líder per casualitat, és líder perquè s'ho està guanyant a pols, amb un joc coral, amb molta energia, amb el seu lloc tant ofensiu com defensiu i amb molts jugadors rendint a un molt bon nivell. Sense cap mena de dubte, a la Lliga Endesa és l'equip és líder, però és líder perquè el seu lloc ho demostra. Què és el que més et preocupa d'aquest equip? Suposo que tot, no? Bé, a més, em preocupa una mica tot i com sempre el que més em preocupa és el meu. És el nostre equip, és la nostra posada en escena, és la nostra força mental de no aturar-nos. Jo em contra un equip que té molts arguments, tant defensius com ofensius, perquè té molts jugadors amb característiques diferents que et poden sumar de moltes formes, i nosaltres el que ens hem de centrar és millorar les nostres prestacions, intentar continuar sent un equip sòlid en la nostra tasca defensiva i sobretot recuperar una mica de xispa en el nostre lloc ofensiu. Però davant d'un equip com Unicaja, pensar parar o aturar els llançaments de Tulsón o Basiliaris o la capacitat rebotejadora i de finalització de Fran Vázquez, la direcció de Granger o Markovic o Kuzmiskas, que està a un nivell tremendo, els quatre oberts, tant amb Bethomas com amb Calebrin, ells tenen moltes possibilitats, venen de jugar a Euroliga, venen d'un viatge llarg, però estan acostumats i a la Lliga Endesa el que és evident és que no estan pagant aquest esforç que els costa l'Euroliga. Víctor ahir va dir que havien de recuperar una mica aquesta energia, no? Que tenia sobretot a l'inici de Lliga. No sé si estàs d'acord en el que va dir ell. Suposo que sí, perquè has dit que recuperar la xispa, no? En el nivell ofensiu. Sí, però això no es fa parlant-ho, sinó que es fa treballant, es fa entrenant i es fa anar sumant petites coses en el dia a dia, i amb això estem. I demà juguem contra un equip que si algú ho està demostrant tenir és moltíssima energia amb el seu lloc, moltíssima fe i moltíssima convicció amb les coses que fa. Ens hem de posar al seu nivell com a mínim si volem treure profit del partit d'ara. Anímicament, com està l'equip? Jo crec que està bé. És obvi que venim de derrotes consecutives, és obvi que tenim més 5 victòries, però jo crec que l'equip està bé i l'equip ha d'estar serè i ha d'estar amb la mentalitat adequada per afrontar el que queda molt, i una de les parts més importants és que la nostra mentalitat sigui l'adequada per afrontar tota aquesta segona volta. S'ha parlat molt aquesta setmana a nivell de grup, eh? M'ha parlat, però poder algú més que alguna altra setmana, però tampoc hem variat gaire. O sigui, el treball de la ciutat el mateix. Bueno, ho comentaves abans que han tingut Barça, Madrid i ara Unicaja. S'han perdut els últims partits. Quina sortida veieu per aquest partit? No, aquest partit només té una sortida, és que nosaltres fem molt bé les coses. I no podem fer molt bé només certes coses del joc, hem de fer moltes coses molt bé per tindre opcions de guanyar el millor equip de la Lliga. Aleshores, hem d'estar sòlids en defensa, hem d'intentar que ells no anotin situacions de facilitat, perquè si ja som capaços d'anotar situacions de dificultat, si a sobre els donen situacions còmodes, doncs castiguen molt. I després, en el nostre lloc ofensiu, és evident que hem
intentar millorar els nostres percentatges. Si tens desencert o desencert que hem tingut en algun dels últims partits, doncs és difícil que puguis guanyar a rivals de la Lliga. Però bueno, tot l'equip està treballant bé i ja et dic, jo crec que això de l'encert, quan estàs convençut de les coses que fas i quan el treball és bo, doncs va a èpoques, no? I estic convençut de que l'encert tornarà. Carles Vivià acaba el contracte dilluns. Serà l'últim partit? Dilluns, perdó. Tots els jugadors estan bé o hi ha algú...? No, tenim el Xom... Tenim el Xom que l'últim entrenament no l'ha fet dimarts, està en un procés gripal amb febre, que li ha produït febre i doncs, no porta... Doncs, avui serà el tercer dia que no pot participar i dubto que demà pugui participar, igual que Marc Blanc, encara continua amb la seva recuperació. Joan, en castellano, ¿cómo llega tu equipo y cómo ves al rival a única semana? Bien, pues volvemos a jugar contra el equipo deportivo, contra un equipo de máximo nivel, contra el equipo que sin lugar a duda está realizando el mejor baloncesto de esta primera vuelta, líder con todo merecimiento, un rival que suma de muchas formas, tanto en su juego ofensivo como defensivo, con muchos jugadores muy metidos y con sus roles muy asumidos, y un equipo que juega y transmite mucha energía en sus acciones. Entonces, pues, nosotros sabemos que para competir y para intentar ganar a un rival de estas características, pues tenemos que dar un paso más adelante y no nos podemos quedar en hacer bien ciertas cosas del juego, sino que tenemos que hacer un partido más completo, tanto en ataque como en defensa de lo que hemos hecho en los últimos partidos.